Esta mostra fa un recorregut per Almenara i els 5 pobles de la Mancomunitat de les Valls, Faura, Benifairó, Quart, Quartell i Benavites. Així els visitants podran conèixer la importància que té l'aigua en esta zona. Ficar en valor el que suposa l'Àguia, la font de Quart, el recorregut històric que té la font de Quart, el recorregut de les àguies al llarg de tots els nostres municipis i ficar al lloc que toca l'Àguia, que a més és patrimoni i història. Forma part de la nostra identitat, de la nostra cultura i ens ha fet tal com som. Així, en un país mediterrani, tindre àguia d'un riu permanent per baix de les cases, per dins dels pobles, i que siga eixa àguia d'una altíssima qualitat i que ens acompanya en tots els aspectes de la vida, pensem que és una cosa irrenunciable, és una part molt important, és el gran tesor, en aquest cas de la Vall de Segó i d'esta part de la Plana Baixa. Durant tota la setmana estan previstes activitats i xerrades per a conscienciar de la importància de la conservació de la font de Quart per al futur de la zona.